Soc Ramiro Fernández, soc pintor i soc de Sabadell. Les meves obres, en el fons, són un reflex de la meva vida. Explico el que visc, res més. El que passa és que a vegades ho faig a través d'un llenguatge simbòlic. Jo penso que Sabadell és una ciutat, és com una fàbrica. És una ciutat on es treballa molt, però de portes endintre. El logo és una cosa molt sintètica, que han de ser pocs elements i molt contundents. Llavors es tractava d'agafar un parell d'icones que tinguessin molta força expressiva. Sabadell serà capital cultural a l'any 24. Espero que Sabadell pugui aprofitar tota l'energia que té la ciutat i en pugui treure un bon profit.